Avui ens acompanya la Nit de Llora, tan catalana que tenia per destí dedicar-se a, dedicar a l'espectacle. doncs Va créixer entre vestidors de teatres on treballaven els seus pares i de ben petita va descobrir que amb micro, mam, mà, amb els accessoris de la seva mare i mirant-se en un mirall, fent playback, era la nena més feliç del món. I avui la tenim precisament aquí, la Roser, que ens presentarà el seu quart disc, Clandestino. Sí, Enhorabona i benvinguda. Gràcies. Bé, com deia, estaves predestinada no?, dedicar-te Se al món de l'espectacle amb aquest envoltori familiar. La veritat és que almenys hi era, saps? L'entorn era propici perquè això fos així. Sí, bé, és cert que jo no, no m'he decantat tant pel, sí per la música, però sí, la veritat és que jo em quedava dormida als, als seients de, de lo que eren el, el, els, els teatres, mentre els meus pares actuaven i d'allò. Bueno, era una cosa que ja estava, era estrany que jo no digués que m'ho hagués a això i vas començar la teva carrera com a solista cantant en orquestres sí. per Catalunya sí. però va arribar l'oportunitat de la mà de Pop Stars un reality sí. que et va obrir les portes a la fama, a la popularitat tot i que molts dels que heu aprofitat aquesta oportunitat que us dona un reality com aquest, després us voleu desvincular ràpidament, no? Sembla que... Bueno, jo no he tingut tant, potser, aquest programa com, com si va ser el OT, no? Que poder és més dura la pressió del, del nom en si, del programa, no? a uh, Popstars només se'n va fer un, i jo no, jo, jo sempre m'he sentit molt bé, el fet de sortir un programa, jo crec que en, en el temps sí que s'ha parlat una mica malament d'aquest tipus de realities, pues, poder perquè hi ha hagut masses, o poder perquè els artistes després no han desenvolupat la seva carrera, o, o el que, que s'ha anat veient, no? perquè l'indústria musical tampoc està massa bé en aquest moment. Uh -huh. Però no, no, en el meu cas no, jo uh, estic molt orgullosa d'haver estat en un programa, eh, un programa és una oportunitat, sí, sí. i prou i s'ha de tenir molt clar que és una oportunitat i prou. Mentre existeixi i després tu treballis i curris i, i sàpigues que això no és fama d'un dia i que, que després se'n va. Llavors... I tu has treballat perquè traient, molt. sortint del programa vas fer el disc Desperte l'any sí. 2003, que va sí. ser disc d'or, per cert sí. després Fuego, l'any 2004, que també va ser disc d'or sí. però després el tercer va ser un disc homenatge a Rafael Acarrac que aquí ja vam que aquí patir, va, una va va patir una miqueta sí, i aquí ja va no, patir. no es va tenir l'èxit esperat el 2006 No, perquè jo també crec que, que era un disc que s'havia d'haver fet, ja portes una trajectòria doncs, portes 5, 6 o 7 discos i tu doncs, et permets el luxe de parar i fer un disc homenatge perquè et vingui de gust no? uh -huh. eh, va ser una cosa que la discogràfica va decidir eh, a mi en el seu moment vaig pensar, bueno, poder sí poder no. Sí que un, vaig prendre la decisió, podia no haver-la pres, jo la vaig prendre i vaig tirar endavant amb el disc i, i no va tenir ni l'acollida ni tampoc el, la, el suport que havia d'haver tingut a nivell discogràfic perquè, tot, a veure, es necessita un engranatge perquè tot funcioni. No? Però bueno, eh, però tu et va sorgir... Però tu un principi, t'agradava sentia... aquest projecte. No, Incluso no, jo em, em sentia identificada... He llegit que tu, tu digues que 30 anys abans, si haguessis nascut... Sí, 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 ja estic convençuda, eh? Carràs, Estic convençuda, no? perquè em sentia i em sento identificada amb un personatge com la Rafaela Carrà, perquè és una artista polifacètica, perquè ella presenta, actua, eh, canta, eh, interpreta... O sigui, i jo sempre he sigut una mica així, jo jo em considero artista global, més que el fet de només cantar no? el fet de presentar o actuar o el que sigui, doncs també et dona aquestes facilitats en aquest en aquesta indústria que que no només és la música. I sí, és cert, i, i ho continuo dient, jo crec que aquesta dona és, és increïble tot el que ha pogut abarcar la seva vida i això com, sí que és aquesta part en sentia més identificada. No amb les cançons, perquè tampoc no tenen un missatge profund, per si m'entens, perquè de, que dolor, que dolor no és un missatge profund que diguem, però, però molt ballables i molt divertides. Eh? I això sí que és veritat que jo també he intentat sempre fer música que, que tingués aquest ritme i que la gent s'ho passés bé, no? De fet, Rafaela va suposar trencar amb la teva discogràfica sí. i vas estar doncs, tres anys preparant aquest disc, clandestino i et va servir per explicar les teves experiències, vivències, les teves decepcions durant tot aquest sí, temps I fins tant. a portar a terme doncs, el disc que tenim aquí ara mateix sobre la taula. Un disc on podríem dir que et despulles? Sí, tant, absolutament. absolutament. És que eh, comprens una decisió tan complicada com, com deixar una multinacional i, i ja no estar sota les sota les ales tan grans no? uh -huh. que, que abarca tota tot, tot una, una empresa tan gran com una multinacional, eh, clar, de cop i volta et trobes amb la realitat i és molt difícil. Perquè jo vaig prendre la decisió i, a més a més, vaig parlar amb ells, tenia molt bona relació amb ells, però jo vaig decidir ja prou perquè ja havien hagut masses canvis, ja les coses no anaven com havien d'anar i jo he decidit que a carrera només en tindré una a la vida i és la meva. I jo no estava disposada a continuar per camins que jo no creia que fossin els que havia de portar. Per tant, el prendre de una decisió com aquesta té unes conseqüències i les conseqüències van ser molt complicades perquè, clar, dius, bueno, i ara què? Va xula jo, i ara què fem, no? I aixecar una discogràfica com el que he fet, que és un, una discogràfica pròpia, amb un segell propi, eh, és, és, complexa, és molt complexa. I després, doncs, crear el disc, que tot el que és l'art la, del disc, les fotografies, el videoclip, és, és tot i tornar-te empresària, és una altra història. Ara fas doble feina.